perdut. Han patat un equip aquí i han perdut un punt. I la vegada que ha de quitar el partit de l'altre dia. El primer partit de l'altre dia. Bueno, el segon. Per què han quitat el primer partit? Amb la base. Ai, el segon. Aquí no hi ha un jugador de la vida. A la segon que ho ha fet. No, ja. Oh!
Dios de reina.
Thank you.
Gli occhi di trasformazione.
二十。Yeah.
Yeah.